Amics, amigues universitàries, ja coneixem els primers campions d'aquesta edició dels Campionats de Catalunya Universitaris 2020 per equips. Ahir dilluns es van jugar les finals del voleibol femení i masculí respectivament, on es va canviar la seu. Tradicionalment es jugava al pavelló Arc Gràcia de Sabadell, tot i que ahir es va desplaçar fins aquí, al pavelló nord, on som ara mateix. Primer es va jugar la final femenina, on l'actual campiona, que era la Universitat de Barcelona, buscava revalidar el seu títol de campions de Catalunya Universitaris per 6è any consecutiu. Tot i això, es va trobar amb la Universitat de Barcelona, que portava els 2 anys anteriors perdent la final precisament contra les jugadores blavenques, i es van poder venjar guanyant per 2 sets a 3. Cal destacar que va ser un partit on les jugadores de la Universitat de Barcelona van començar molt fortes, guanyant els 2 primers sets inicials, tot i que les jugadores verdes van saber remuntar amb un gran joc sobre la red i amb unes rotacions bastant precises. D'aquesta manera, el primer set el va guanyar la Universitat de Barcelona per 25 a 22, mentre que el segon set es va tornar a imposar les jugadores blavenques per 25 a 23. Un cop aquí va començar la remuntada de les jugadores verdes, que contra les cordes van saber treure'n profit de les seves rotacions i del seu joc sobre la red. D'aquesta manera, el segon set el van guanyar clarament la Universitat Autònoma de Barcelona per 10 a 25, mentre que el quart set el van guanyar de 10 punts d'avantatge, 15 a 25. Recordem que el format de semifinals i final es jugava al millor a 5 sets i el 5è set, en cas d'empat, es faria a 15 punts i no a 25. D'aquesta manera, el 5è set del de desempat, la Universitat Autònoma de Barcelona es va imposar per 15 a 9 i d'aquesta manera van trencar tots els pronòstics que hi havien prèviament a la final, i és que la Universitat de Barcelona es considerava la gran favorita. Destaquem que va ser un partit amb punts molt llargs i on vam veure grans detalls tècnics de les jugadores, i és que recordem que la gran majoria d'elles juguen en equips federats. D'aquesta manera, els 2 equips viatjaran a Burgos a les finals nacionals, i és que depenent de l'esport, tant campió com subcampió, viatgen als campionats d'Espanya. I perquè fa als nois, teníem 2 finalistes nous en aquesta edició, que eren la Universitat Politècnica de Catalunya contra la Universitat Rovira i Virgili. Cal destacar que els de Tarragona es van acabar imposant 1 a 3 a la final, en un partit on els jugadors de la Universitat Politècnica de Catalunya van començar molt forts, però que els jugadors de la Universitat Rovira i Virgili van saber contrarrestar, i és que recordem que tenen gran part dels jugadors que juguen a la Superliga 2, és a dir, la segona divisió del voleibol professional en aquest país. El gran joc de fintes i la seva superioritat en altura van ser alguna de les claus per imposar-se en aquesta final. El primer set, però, la Universitat Politècnica de Catalunya es va imposar per 22 a 25, i un cop aquí ja van anar a remolc en la remuntada de la Universitat Rovira i Virgili, que va passar de l'any passat de no tenir equip a ser els actuals campions de Catalunya. En el segon set, doncs, es van imposar els jugadors de Tarragona per 25 a 23, el segon set van imposar-se per 25 a 22, i en el darrer set, en el quart, es van imposar per 16 a 25. D'aquesta manera ja coneixem els primers campions d'aquests campionats de Catalunya universitaris. Si fem un repàs a l'agenda d'aquesta setmana per acabar de conèixer els campions que ens representaran a les finals nacionals, destaquem. Avui es juguen les finals de l'handbol masculí i femení al pavelló Arc Gràcia de Sabadell. Demà jugaran 2 finals simultànies. Es jugarà el bàsquet per un cantó aquí al pavelló nord de Sabadell, i també jugaran les finals del futbol sala a Can Balsac. I acabarem la setmana amb les finals del rugbi 7, que jugaran al camp municipal Roureda, i del futbol 11, que jugarà al camp municipal de futbol del pavelló Olímpia de Sabadell. Com sempre, podeu fer un seguiment d'aquesta competició a través de les xarxes socials o a través del lloc web dels Campionats de Catalunya Universitaris. Us hi esperem.